Dic Ària, tenim que explicar faltes catalanes. No, Ària, no es diu tenim, que es diu hem de. És veritat, Ària, l'Ària té raó. Sí, home, Ària. Ai, perdó. Val, torna a començar, Ària. No, ara començo jo. Val. Estic d'acord. Val, tenim que... Molt malament, Paula, ara t'has equivocat tu. Tenim que és un cap del castellà. En català, per indicar obligació, s'ha de dir hem de. És veritat. Val, ara començo jo. Recorda que has de dir hem de. Val. Ara hem de... Molt bé, però és hora de marxar. Adéu. Adéu. Hem de fer un TikTok juntes, no? Sense H no, si no seria falta catalana. Sí, perquè hem amb H ve del verb haver, i hem sense H és un pronom feble. Ai, que pesadeta sóc, no? No som pesades. Ja, però on farem el TikTok i a quina hora? D'aquí 30 minuts al pati. Podem fer el TikTok tu i jo. D'acord, em sembla bé, però qui crearà la compte? Jo la puc crear, ho sé fer. D'acord, em sembla bé. D'acord. Tu i jo, haciéndolo. Ando buscando money. L'altre dia vaig anar a la piscina amb el Roger. Vermella! No és baix, és baig, amb G, no amb X. Emma, correcte. No ho entenc. Ara l'André i l'Emma ens ho explicaran, perquè jo tampoc ho entenc. En català, aquesta paraula no existeix. La forma correcta és baig, amb G. Aquesta paraula prové de la forma verbal del present o passat perifàstic. A més, ve de la paraula venir, que significa desplaçar-se d'un lloc al lloc on és qui parla o aquell a qui parla. És a dir, anar a un lloc relacionat amb l'interlocutor. Adéu! Adéu! Hola, nenes, voleu fer un TikTok? D'acord. Em sembla bé. Voleu fer el ballar no sé bé? Em sembla bé. D'acord. Detrás del humo no se ve. No, no se ve. Acerquem. Nenes, el que hem de fer és així. Com que Luca, que algú truqui a un arbre. Jo coneixo una, puc trucar. Que no ho pillos. El que és en masculí, la que és en femení. I doncs no és res, Luca. Ah, d'acord. Vinga, acabem el ball. D'acord. Acerquemos un poquito que te quiero conocer. Que lo muevo en HD. Hola, jo sóc el narrador. I ara us explicaré la falta entre el després i el després. Robert, després vols anar amb mi a jugar a pilota? Sí, després de fer els deures. Qui porta la pilota, tu o jo? Ja la porta jo. Però què esteu dient? No es diu després, es diu després. Com? Com? Després és en castellà i després és en català. Ja sabia jo que em sonava una mica estrany. Ja, i a mi també. Ara, el Robert i el Manel ja saben distingir el després del després. Vés a buscar la Monster, jo t'espero aquí. D'acord. Hola, senyora, què vol? El Monster és molt car, ho pot pagar? Doni'm la Monster. Segureta! Senyora, no veu que no ho pot pagar? Doncs marxi! Adéu. Aquest senyor és molt tranquil, mentre que vosaltres sou unes boges. És sense accent, és un pronom. És ve del verb de ser. Veure amb ve alta és aprendre alguna cosa. I veure amb ve baixa és de vista. Vinga, nens, prenem un paper. A sobre del paper anoteu, dictat. Primera frase. Les nenes, professor, com s'escriu? Nenes, acabat amb A-S o amb E-S? Mira, aquest és un error que fa molt bé. El plural, en català, català, és amb E-S. I en castellà, és A-S. D'acord? Quan ho entès? Ara seria nenes amb S. Molt bé.
La frase és, les nenes salten a corda. Segona frase. Les vaques... Com s'escriu? Vaques o vaques? Mira, també és un error que fa molta gent. Vaca, en singular, és així. Vale? I quan és en plural s'escriu així. Vaques. Quan és en plural, vaques. I quan és en singular, vaca. Ho has entès? Per tant, seria les vaques... Molt bé. Pasturen el camp. Sí. Vale, ho heu entès tot? Sí. Doncs ja hem acabat la classe, ja podeu anar al pati. Va, xuta, Faisal! Quina parada! Hola, que voleu jugar? Sí, sí. Pues són penaltis, d'acord? D'acord. Però no és pues, és doncs. No, és pues. No, és pues. No, és doncs. Pues que diuen que és doncs, però és pues. Jo, en català és doncs. I en castellà és pues. I per què? Doncs és una conjunció que va davant d'una frase o d'una oració. Ah, val. Vale. Val, els deures són. Explica les diferències amb el te, barra, te amb accent, i el son, barra, son amb accent. El meu germà té 6 anys. Vull veure te amb galetes. Per què la primera frase té amb accent i la segona frase té sense accent? Deixa'm que t'ho expliqui. El té amb accent vol dir el verb tenir i el sense accent vol dir beure te, la beguda que es diu te. Vale. Ara puc llegir jo? Vale. Al matí tinc molta sort, però no em dormo. Elles són molt ràpides, però no salten molt. Per què la primera frase el som és sense accent i a la segona frase el som és amb accent? A la primera frase es refereix a l'estat de repòs dels sers vius i a la segona es refereix al verb ser. Ah!